Mundial de la Poesia. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest rabenet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cidera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò, una parella que s'agafa de les mans i es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre minúscula. Com aquest passarell, aquest melic, com la primera dent d'un infant. Vicent Andrés Estelles. Un poema de la meva mare, Paquita López. El mes de maig és molt maco. És dels més bonics de l'any. L'estiu ja s'acosta pronta i els jardins florits estan. I quin fou el dia millor per a la mare obsequiar un diumenge dels bonics que hi ha en aquest mes de maig. I és que al jardí de la vida, la mare és la flor més gran. Solament hi ha una cosa que la fa diferenciar. Les flors del jardí tan maques i que molt hem contemplat, l'hivern les gela i desfulla. La mare no es desfà mai. Des del moment que dins d'ella el seu fruit queda engendrat, assumeix forta i valenta la seva maternitat. I abans de parir aquest fill que el seu cos porta enganxat, l'estimarà com ningú mai al món pugui estimar. El defendrà en tot moment, amb força, fins al més enllà. Quan el fill la necessita, preparada ja estarà. Jo diria, hi ha algun fill, igual de petit que gran, que dels consells de la mare no tingui necessitat? Si la sang teva és la tella i és car de la teva carn. Mare, paraula preciosa i de gran significat, sense esperar res a canvi, fins la vida donaràs. Un homenatge en aquest dia de la mare és el que et faig. No sé si el que t'he volgut dir ha estat molt ben expressat. Tal com del cor m'ha sortit, ho he fet, mare. I ja està. De Lluís de Montsià, Montsià amunt. Montsià amunt anirem, estimada, descansant en la font de Burgà, la de l'aigua tan clara i gelada, en set piques que els bous a veure. I al passar les carrasques que ombregen de la naturalesa, de la Matarredona, seurem al descans. I d'allí, pita amunt on airegen els vents de la terra que fan el cel ras. I veuràs una vegada de la foradada quin bell panorama podràs contemplar. Veuràs Catalunya, Mallorca, València i també, si et gires, l'Aragó detrás. I la mar temblava que un cel semblaria si no et contemplessin del nostre blavós i allà on el sol puja quan se fa de dia, cel i mar s'ajunten i es besen els dos. Montsià amunt anirem, estimada, i al baixar-ne no ens despedirem, que de la muntanya restaràs prendada i al Montsià, la i mia, sovint tornarà. Grites, hits, recull poètic de Miquel Reverter. Un altre sonet amb una certa rima interna que exalta el tarannà dels habitants d'aquestes contrades. Senyals de bon ferro van travessant l'Ebre, calmar de les aigües en plena batalla. Fora de cap gerro, sense sal ni pebre, quan per allà vaigues faràs gran troballa. De mar i muntanya, gent que val la pena, de nit i de dia, aquí res té fi. Pagesos de canya, pescadors en vena, no cal fer cap tria ni escollir destí. Només la il·lusió de viure el Montsià com el primer cop, deixant-se portar per tot el seu camp, per totes les mars. La mà ve al timó, la visió en un pla, campanes amb toc, la llum d'un sol far
repeteix un cant. No te'n pots anar. La llibertat, de Joan Margarit. La llibertat és la raó de viure. Dèiem, somiadors d'estudiants. És la raó dels vells, matisem ara. La seva única esperança és escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros, amb cadires a la sorra, en les primeres eleccions. És el perill de matinada, al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria. Anar indocumentat, les cançons prohibides. Una forma d'amor, la llibertat. De Miquel Martí i Pol, les paraules. Les paraules no sempre volen dir el mateix. La distància d'un lloc a un altre lloc és variable. Tu i jo no podem seure a la mateixa cadira. I ara, de genolls a terra, que tothom demani perdó. Només l'ordre garanteix la justícia. La moral és la salvaguarda de la llibertat. Tu i jo, no te n'adones, no podem seure a la mateixa cadira. De Jacint Verdaguer, lo violí de Sant Francesc. De Grecio en lo pessebre, davant l'infant diví. Ronca la cornamusa, sona lo tamborí. La flauta i espigneja, la flauta i lo flautí. La pastorella dolça, Francesc la vol seguir. No té ferrets ni gralla, gralla ni bandolí. Cull dos bastons que troba llançats vora el camí. Se'ns posa un a l'espatlla a tall de violí, passant l'altre per sobre com un arquet d'orfi. Lo violí és de freixa, l'arquet d'un brot de pi. Més en ses mans sagrades, gran música en sortir. No n'ha d'eixir de música si els toca un serafí. De Felícia Fuster, del llibre I encara. Cada paraula dita és un oblit, cada llengua que es mou una passera. Damunt d'un riu perdut, només bromera, asseguts a la sorra de la nit. No podem escoltar res més que el crit del martell que es fa mall i la primera nota del gall que galleja darrere de l'estranya visió del món ferit. Si ens fem lleons, ens estirem la pell. Noces de sal ens despullen l'anell. A dins de la pedra ens cremen per la calç. Si pugem blat, ens fan caure amb la falç. I si eixalats de cor i cervell un dia aconseguim fer-nos ocell? Un poema de Marc Granell, del llibre Vesprada d'amor i única. Els poetes. Els poetes són els éssers més inútils que hi ha sobre la terra. No fan res de profit. No fan fàbriques, no fan guerres, no fan negocis. Per no fer, no fan ni tan sols diners amb allò que fan. Que són ales, que són febres, que són somnis. Els poetes són els éssers més imprescindiblement inútils que hi ha sobre la terra.